Hola, bon dia. Seguim aquí des de la iurta. Avui et porto una classe una mica en línia també de les últimes que he anat gravant per mobilitzar aquesta zona del tronc, sí? Però anem a sentir-ho també a nivell més energètic, pensant en que aquest espai d'aquí l'ocupa Anahat, el quart centre energètic, del qual et gravaré un vídeo més explicatiu amb totes les seves connotacions, perquè aquí hem vingut a moure'ns i això és el que anem a fer. Des d'una posició còmoda i estable, et recomano sempre que tinguis un coixí a mà per sentar-te. Ens anem a sentar amb les cames creuades i deixem que els braços pesin al damunt dels genolls. Els braços, les mans, les espatlles pesen. Aterrisso amb la ment aquí, al damunt de l'esterilla, en el cos. I deixo que arribi la respiració al cos. Deixa que la zona del tronc, abdomen, pit, estigui ben suau. Que et permetis sentir el moviment expansiu de la inhalació i la contracció de l'expiració. Arrela't bé des dels isquions, des de tots els punts de contacte amb el terra, sentint que és des d'aquestes arrels que pots fer que la columna s'allargui amunt, s'estiri, busqui longitud, com si hi hagués un imant aquí al damunt. Sento la força d'atracció que em xucla cap amunt. I fes unes respiracions aquí, habitant el cos, preparant-te per la pràctica. I obrim els ulls i recuperem un moviment que havíem vist en la classe del moviment dorsal, que és desplacem el pit a la dreta, cap al davant, esquerra i enrere. Anem directament ara a fer-lo de forma fluida. En l'altre vídeo el veuràs com més desgranat, aquest moviment. I deixem que avui el cor guiï el moviment, inspirant cap al davant, expirant enrere. Perfecte, i anem fent el cercle més petit cap al centre. Fins a tornar a recuperar l'eix a la columna. Allarga bé, recull barbeta, espatlles en baix i enrere. Observa la zona del pit, el cor. Perfecte. Obrim els ulls i ens anem a col·locar ara en Vajrasana. Aquí uns segons per sentir que les espatlles estan ben col·locades. I és des d'aquí que deixem relliscant les mans per terra, entrem a Balasana. Un moment de descans, de deixar anar, exhala tot l'aire. I anem a activar la posició arrelant els dits,
pujant els talons a les mans i hi ha una força dels dits que va cap al terra i com cap enrere, el front a terra, i això t'ajuda a estimular els braços, a activar la postura, a activar els costats del cos, per on també hi ha aquesta influència energètica d'Anahat, tota la zona del pit, la zona dorsal. Activa bé. Desplacem la mà esquerra cap a la diagonal esquerra, mà dreta al damunt, i ara obrim tot el costat dret, s'obre, respira'l. Anem a allargar els costats del cos, a permetre espai perquè l'energia circuli bé. Inspires ara la mà dreta, la diagonal dreta. Posaré aquí perquè ho vegis. Diagonal dreta. Esquerra al damunt de la mà dreta. El cap al terra, entre els braços. I estira bé el costat esquerre, respirant. Perfecte, expira tot, relaxa, torna al centre. I des d'aquí, arrodonint la part alta de la columna, ves a portar les espatlles al damunt dels canells. Aquí. Què farem des d'aquí? Doncs allargarem ara una mica les mans cap al davant, el més que tu puguis, i enfonses el pit cap al terra i pots col·locar o la barbeta o el front a terra. Si no estàs més còmode, els braços ben estirats. Descansa un moment aquí. Anahatasana. El cor cap al terra. I activem més la postura, fent el mateix que abans, activant els dits, separant el taló de la mà del terra i sentint que així és més tonificant la postura. D'acord. Avantbraços al terra i anem a buscar un esfinx. Recordes l'esfinx al damunt dels avantbraços? Sí, els avantbraços en pla de les espatlles, els dits ben oberts. Espatlles enrere, mirada al davant. Sent el cor aquí, la zona del pit, com si es volgués disparar cap al davant, com hi ha una força que empeny. També trobarem aquí unes cuirasses musculars fetes des de ben petits per protegir-nos en una zona vulnerable. I anem a moure-la, aquesta zona, expirant, empuixes amb els avantbraços al terra i et mires al malic. El pubis toca al terra, l'abdomen no. Inspires, obres amunt, arquejant, expires, inspirant. Expires. Ves el teu ritme. Sent l'aire com et mou. L'aire és també l'element d'Anahat. Aquest chakra, aquest vòrtex energètic que es desplega en aquesta zona cap al davant i cap enrere també. Perfecte, última vegada. Inhalo, exhalo. Bé, posició neutra. I ara la mà dreta va on es troba el colze dret. Sí? Per tant, desplaço. Si em pots veure així. Des d'aquí. Mà dreta al colze dret i gires la mirada cap al costat dret. Compta amb les lumbars en aquí. Expiro. Esquerra. Mà on hi ha el colze. Estiro el braç i em giro. Movent-te des del cor. Dreta.
Expirant. I esquerra, empuixes al terra, gira tot en aquesta torsió, el pit es lateralitza, baixo. I ara, amb les dues mans, portem les mans on hi ha els colzes i fem una gran cobra oberta, espatlles enrere, colzes enganxats al cos, mans empuixen al terra, pubis empuixen al terra, activa glutis i expirant a Balasana de nou enrere, rellisques les mans i repòs. Respirant infles sacrococcix des de la mateixa posició. I també infles les dorsals, aquestes aletes a darrere, sí? Aquesta zona per on Anahat té la seva irradiació. Pots provar fins i tot de fer com una respiració integral, però a l'esquena, és a dir, inflant aquests tres àmbits de l'abdomen o el sacre, en aquest cas, part mitja i part alta a la clavícula. Més inflant i desinflant tota la columna. Tots els costats del cos. Fent que aquesta bola energètica d'Anahat es vagi desplegant cap als costats. Vagi ocupant més espai, vagi recuperant el seu poder aquí. Bé, i des d'aquí, inspirant, arrodonim la part alta de la columna, porto el pit entre les mans, em putxo amb el dors dels peus i les mans al terra i separo, desenganxo del terra, el pubis no toca el terra, tira espatlles enrere, mirar damunt, gos que mira al cel. I des d'aquí, gos que mira al terra, gires els dits, vas enrere, Adho Mukha. Emputxa bé amb les mans enrere, les caderes ben amunt, els talons ben a baix. I des d'aquí, de nou, arrodonint part alta de la columna, vaig aportant les espatlles al damunt dels canells i els genolls baixen lentament junts, toquen el terra junts i el moviment és d'arqueig des d'aquí. Expires, baixes. I anem a fer aquesta seqüència de forma fluida. Arrodonint, portes el pit entre les mans, emputxes dors dels peus, mira damunt. Expires, Adho Mukha. Inspires, espatlles damunt dels canells, baixes, genolls junts, arqueges. Exhalant, baixes a Balasana. Arrodonint. Gos que mira al cel. Gos que mira al terra. Espatlles damunt canells, genolls junts, baixen, arqueges. I adona't del moviment del cor en tot aquest recorregut, sí? Porta l'atenció cap allà, endins, es desplega en fora. S'allarga la columna, s'allarguen els costats, en un estirament axial. Porto arrodonint cap amunt, arqueges, baixes. Un parell de vegades més amb aquest moviment fluid, contactant amb l'element aire, sí, que és el que dona la qualitat energètica d'aquest centre. Espatlles enrere, emputxa bé. Expira. Última vegada. I descansem a Balasana.
Respiració integral, emplenant els 3 àmbits per on passarà l'aire: abdomen, sacre, zona mitja, pit i zona alta. I tornem a arrodonir bé tota la columna al damunt de les mans i emputxant enrere tornem a Adho Mukha. Peu dret cap al cel, allarga bé aquesta invertida. Expirant baixes. I un moment que em treu els mitjons. Vale, estàvem aquí, perfecte. I ves caminant amb les mans cap als peus, ara. Ves apropant-te cap al cos, flexiona els genolls el que necessitis per tal de mantenir l'abdomen ben a prop de les cuixes. Descarrega el cap, digues que sí, que no. I anem pujant rodó sobre les plantes dels peus, ben connectades amb la terra. Anem a desplaçar això aquí. Estic millorant, el tema del so. M'estic comprant uns micros més adients. Vale. D'acord. Estem de peus. Col·loquem un moment Tadasana, la postura neutra, peus a l'amplada de les caderes. I aquí m'interessa l'apertura del pit, és on avui ens situem. Per tant, les mans ben obertes. Sentint el recorregut de l'energia que puja pels peus, que arriba fins al cor. I obrim els braços per sentir la connexió de mans i cor. I el que fem és recorro de nou, inspiro, plantes dels peus, fins al cor i expiro cap a les mans. Activant aquest circuit de l'energia, que l'amor que hi ha en aquest centre vagi cap a les mans, allò que dona, allò que rep. I hi ha un pont aquí en aquest conducte, que seria les articulacions funcionant de pont, no? Llavors, si això no està ben lubricat, aquí es bloqueja l'energia. Per tant, anem-ho a moure una mica. Anem a primer de tot abraçar una gran esfera al davant, separant una mica els peus i sentint l'energia d'aquest espai en una versió de Tadasana o en una versió del caballo de hierro del Qigong. Mantinga't aquí, el sol pèl·lic està fort, les cames estan fortes, la cadera està neutra, la pelvis. Sent l'energia que generes des d'aquí. I des d'aquí, inspirant, obres. Expirant. Cercle. Inspires, obres. Expiro. Inspirant, portes els braços cap amunt, allarga't bé. I t'inclines una mica enrere. Inspires. El cor cap al cel, activa glutis. Aquí hi ha una retroversió de la pelvis, endavant. Expires, mans al centre del cor. Deixa anar. I anem al final de l'esterilla. Anem a entrar a la posició del guerrer des d'un nou pla. Des d'aquí, des de darrere l'esterilla, peus junts. Espero que em vegis bé, no sé si era clar. Sí, jo crec que ja es veu bé. Vale. Des d'aquí, el que fem és obrir el peu dret a uns 45 graus cap enfora. Peu dret
45 graus cap en fora. Molt bé. I des d'aquí farem un gran pas al davant, sí? El més gran que tu puguis. D'acord. Flexiona el genoll. I de nou obrim aquest espai entre els braços, el cor al davant. Una versió del guerrer 1, baixa ben a baix, els peus estan sòlids, hi ha matèria, hi ha pes. I en canvi a dalt l'aire, apertura. Perfecte, estira la cama del davant i portes les mans al costat del peu, o potser al genoll. Depèn de si pots mantenir el pit com ben ample. Sí? Si sents que hi ha aquest arrodoniment, doncs puja una mica més amunt, o agafa't 2 blocs i mantinga't aquí. El que vull és que l'esquena estigui ben en longitud, estirant-se, sí? Potser tanca una mica l'apertura, però mantinga't ben obert aquí. Amb els dits pots empujar el terra enrere, recull el coll. Expires, et vas inclinant. Si tens les mans al terra, pots anar estirant les mans cap al davant i això t'ajuda a apoyar-te al damunt de la cama. Fes una respiració més aquí. Tornes les mans al costat del peu i obres braç dret cap al cel. Igual, aquí vull el pit ben obert, ben lateralitzat. Si veus que no pots, puges fins que el pit et quedi totalment perpendicular a terra. Mira la mà de dalt. Sent la connexió del cor amb la mà. Sent la mirada en aquesta direcció, també. Estigues en la sensació corporal que hi ha en aquesta zona. Baixem el braç per intensificar, per damunt del cap, allarga el costat des de la cadera dreta, bé. Mantinga't aquí. I expirant baixes, flexiones el genoll i de nou tornem a la versió d'aquesta guerrera pacífica, vulnerable, que obre el pit, sense por, s'entrega. I tanquem mans al davant del cor. I un moment de Tadasana per observar, per donar espai a la consciència, a l'observador. Com està el teu cor? Pots sentir aquestes cuirasses que l'envolten? Pots sentir com el moviment pot resultar totalment alliberador? Exhala un moment, arrodonint-te cap al terra. Les mans al costat dels peus, genolls flexionats. Deixen el coll. Vale. I des d'aquesta postura més activa suavitzes tot el cos, vas pujant en rodó fins a Tadasana ben arrelada i anem a buscar a l'altre costat del cos. Peus junts. Obro ara esquerra, 45 graus,
I amb la dreta fas un gran pas al davant, flexiones. Sí, que seria com una entrada a la posició del guerrer. Obrim braços. I ens sentem ben a baix, sostenint-nos des de la terra. I deixant-nos respirar des d'aquest aire que estem obrint, incloent-ho tot. Juntant escàpules per darrere, mans receptives, amb energia. I des d'aquí estirant la cama, baixo, allargo columna, coll en línia, emputxant el terra amb els dits i com si els volguessis arrossegar enrere. Aquesta és la força que t'ajuda a portar les espatlles enrere. Espai. Expires, t'inclines, allargues les mans pel davant. I inspirant, ves a Trikonasana, buscant el teu ajustament. Potser és el terra, potser és el turmell, potser és el genoll, que avui és aquesta línia recta, aquesta simetria en el cos que permet que el pit s'expressi lateralment. Cor i mà. I allà, gran apertura lateral, des de la cadera estira't bé. La mà es projecta, el cor es projecta. I ja expires, baixes, flexiones genoll, tornes al guerrer. Expires a les arrels, inspires al cor. Fas circular aquesta energia. I reculls al davant del cor. I des d'aquí et deixaràs caure enrere i hop, anem a Viparita Karani, portant les cames a la diagonal. El pes va sobre les mans, darrere del cap també. Perfecte. Apropes els colzes entre si, recolzant bé el pes sobre les mans. I des d'aquí ara vas caminant amb les mans i vas buscant una línia vertical, portant el cor ara per damunt del cap, mantinguent aquí estable, relaxant la cara, el coll, pes a les mans, els ombros que volen estar cada cop més junts, i amunt, amunt. Respira llarg, profund, mantinga't aquí en la postura. I per baixar, portarem els genolls cap al front. Hi ha diverses maneres de baixar, aquesta és una manera senzilla. Deixem les mans ara al terra, emputxant el terra amb les mans, i vaig baixant en control vèrtebra a vèrtebra, fins a deixar els peus a terra, i anem a fer de seguida una contrapostura. Estires les cames, col·loques les mans sota les natges, també reculls les espatlles i els colzes, i des d'aquí emputxes les mans i els colzes contra el terra, vas deslliçant la coroneta fins a portar la coroneta al cap, el coll ben obert, el pes recau sobre els braços i sobre el cap lleugerament. Obre el cor. Fes 3 respiracions ben àmplies. I amb la tercera expiració vas relliscant el cap al terra, traient les mans, potser recollint els genolls al cos,
Fent una abraçada aquí, una mica de massatge. Respirant profund. I ja deixa't caure a Shavasana, col·locant els palmells oberts a prop del cos, els peus que caiguin cap al costat. I entrant en la postura de neutralitat. Shavasana. Portant presència al cor i al cos. Deixant que el cos et pesi, que pesin els peus, les cames, la pelvis, braços, tronc, espatlles i el cap. Entra en aquesta sensació de pes en tot el cos. I anem a fer una pràctica de visualització molt positiva per Anahat, on simplement t'hauràs d'imaginar que quan inspires reculls com tota l'energia de les extremitats, tota l'energia del cos i la portes al cor. Aquí la transformes i quan expires deixes anar aquesta energia neta, purificada, transformada cap al cos. I vas fent aquest intercanvi, inspirant reculls el cor, expirant deixes que torni l'energia al seu lloc. Utilitzant el cor com el gran transformador que pot canviar tota l'energia d'un cos, d'un espai. Pots començar. Agafes tota l'energia, la negativitat, els dolors, i ho portes tot cap al cor. Ho transformes i ho expires de nou, ben net. Sentint la forma transformadora de l'amor. I vas deixant aquesta pràctica, quedant-te simplement present en el cos, present com a presència. I a poc et comences a moure. Et reculls sobre un costat. I t'aniràs a sentar per acabar la sessió. Col·locarem el mudra del cor juntant el taló de la mà, dit gros i dit petit, al davant del cor. I acabarem aquí sentint l'energia d'aquest centre, Anahat, Anahata. Flor oberta, com la força de l'amor, un amor
incondicional que abarqui totes les formes de l'amor. Sí que gràcies.